Max? Estàs gravant? Hola! Sí que estic gravant, sí? Què dibuixes, Max? Què ens expliques? No, està gravant. Has fet un? Què has fet, Max? Explica'ns-ho. Bueno, al Max se li ha menjat la llengua al gat, eh? Max, de l'aigua! Què has fet? Un nom de l'aigua que s'ha colgut de l'aigua. Uau! Ens ho tradueixes, Nina? No sé. És que... Perquè jo encara no ho he entès. I tu Jo vol? tampoc. No? Jo tampoc. Ningú ho ha entès? Que sí, que un senyor s'havia caigut a l'aigua. Un senyor que s'ha caigut a l'aigua. Com és que no ho hem entès? Si ho entenc per... A veure, li pregunto. Sí, tornem-ho a mirar. Max, què has fet? A l'aigua. A l'aigua? L'aigua. Però aquesta frase és una mica estranya, no? Què et fa gràcia, Jan? Què t'has fet al nas, Jan? Sant. Què t'has fet? Ah, t'has fet sang. I com? Vinga, mirem a la càmera, home, no juguis a la consola. Sense res. T'ha sortit molta sang o què? Sense res. Ui, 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 està molt concentrat, eh? Amb la consola, a veure quin joc més xulo. Diu que té el seu nom sota l'aigua. El seu nom sota l'aigua? Esclar, està escrivint el seu nom. Això encara és més estrany. Com vol? Quina és aquesta Que està reflexió? escrivint el seu nom i ell l'està gravatant amb aigua. I l'aigua és de color rosa? Ara l'està escrivint un altre cop. Perquè l'aigua és de color rosa en aquest dibuix del Max. Sí. Jo no ho entenc. Bueno, tu què opines, Marieta? Hola. Jo què sé, jo no sé el que està dibuixant. Ui, ui, ui. Bueno, doncs res. Ens ha quedat molt clar. Com ha anat la regata d'avui? Jo què sé, jo n'he navegat. Ja ho sé, però el teu pare sí. El seu pare ha quedat primer. I el seu pare com es diu? Quim. El Quim Esteve ha quedat primer. I sabeu qui acaba guanyant per això el trofeu? Estan empatats. Si l'androide ha quedat tercer, guanya ell. Ah! Quina creieu que és la classificació per això? Llavors seria primer l'androide, Androide, el meu pare, el teu pare, que és el Vito, el Vito, i ja no ho sé. ja està, ja tenim els tres, no? Hi ha tres Sí, però trofeus. ja no sé qui va després de tots aquests. Ah, jo tampoc ho sé. Bueno. Hola, Marieta. Hola, Hola. jo ara et vull fer una entrevista a tu. A mi? Què em vols preguntar? Jo què sé. Oh, t'has de pensar les preguntes. Un entrevistador que no sap què preguntar no serveix. Vale, ja m'ho pensaré. Va, pregunta-m'ho. No sé. No riguis, tu, Jan? A veure si reses. A veure si reso. Sí, No, jo no reso. Tu reses? Jo sí, no. A veure, la Marieta resa molt bé. Tu, Nina, també reses o què? No. Jo sí, mira. Però això és una pregària musulmana, no? Voleu enviar algun missatge al vostre pare? Sí! Sí? Sí! Què li vols dir? Com ha anat la regata? Home, però a part d'això potser que el felicitéssiu, no? Felicitats! Molt bé! Felicitats, felicitats i felicitats! Què? El seu fill que està concentrat Sí, també. el seu fill no deixa la consola ni la de 3. Això és la DS! Jan, que no felicites el teu pare, tu. Oh. No li dius res? se'n va. Ens acomiadem ja, no? Que és molt llarg aquest vídeo. Això no és la consola, això és la DS. Ah, jo és que no hi entenc. Adéu! Jo no hi entenc. Adéu! Ai, ai, ai!